Què per tu, Sant Tomàs? Jo estimo molt Sant Tomàs, m'emociono i tot. Estimo molt Sant Tomàs, molt. L'he estimat molt, molt. I vaig anar-hi que no sabia què era. I vaig anar-hi perquè m'ho varen demanar. I com vaig ser dintre el vaig estimar molt. Tant això com les persones. He tingut una relació molt bona amb tot. Ara ja l'he perduda perquè no moc de casa. Però he tingut amb persones molt, molt. Amb els pares que he conegut dels nens tots. Tots els recordo amb un gran afecte. Sant Tomàs per mi ha representat gairebé la salvació d'una situació difícil a la família. El meu fill Artur és un usuari de Sant Tomàs, fa 26 anys que està a les seves mans i Sant Tomàs ens ha donat el consol, l'esperança i l'empenta per tirar endavant i assumir el seu grau de discapacitat. Sant Tomàs és una obra que és el que m'ha satisfet més a la vida, més que tots els negocis. Bueno, els negocis que he fet, he fundat una empresa que funciona molt bé, però això m'ha donat més satisfacció i m'ha omplert més que no pas res més a la vida. Nosaltres tenim una missió solidària i això, vulgues o no, et proporciona també un salari emocional, un salari que no són diners, però que d'alguna manera t'omple el fet de veure que cada vegada que estàs fent més del que et tocaria fer, que estàs posant més hores o més esforços, això té efectes concrets sobre persones que coneixes. És una satisfacció gran que ens va portar molts mal de caps, podríem dir, però que et dona una satisfacció gran que veus que Sant Tomàs ha sorgit d'una manera extraordinària, no? Vull dir que veus els pares, els fills que treballen, que cobren un sou, que diran, però que la canalla es van integrant a la societat i avui dia veus l'autobús que va al TAC i la canalla que es desenvolupen amb aquella normalitat que l'agraïment, precisament, i l'orgull és que aquesta canalla s'ha integrat de tal manera dintre la comarca que ja no és un tabú. Per mi Sant Tomàs és una agrupació de pares, mares i, evidentment, i els usuaris que en permet donar vida amb sentit a moltes persones que sense aquesta institució estarien perdudes en molts sentits i en molts aspectes. És entre cometes, és una mena de miracle que permet l'existència, el més normalitzada possible, a unes persones que sense aquesta ajuda estarien en situacions, alguns crítiques, alguns molt crítiques. Per mi, Sant Tomàs és on jo he crescut com a persona. Jo fins ara abans no coneixia gens aquest col·lectiu, i a mica, conforme he anat treballant, a mi m'ha enriquit molt i m'ha omplert molt, perquè jo crec que es fa molt bona feina dintre de Sant Tomàs. Per mi Sant Tomàs són, primer de tot, les persones, és a dir, totes les persones que estan vinculades, sobretot les noies i els nois, a les famílies, als companys de feina. M'he sentit, allò, saps, que recolzada en molts aspectes i he treballat molt a gust, que això penso que és molt important, i no tothom ho pot dir-ho. Han estat uns anys els millors de la meva vida, jo diria. I sí que treballar a Sant Tomàs et genera cada dia el repte de sortir de casa i saber que pots posar el teu gra de sorra per millorar la vida de les persones, no? I el fet que sigui un projecte tan del territori i que el territori se'l sent tan seu, també et fa estar orgullós de formar-ne part. Sant Tomàs per nosaltres ha representat molta ajuda per al nostre fill, perquè quan acaba els estudis primaris, que ell ja sempre va haver d'anar amb educació especial i molta ajuda, llavors et trobes en un punt que no saps cap on tirar, necessites un recolzament, i aquí l'hem trobat, aquest recolzament. Estic molt agraïda a aquella colla de pares que fa 50 anys van fer néixer
l'associació Sant Tomàs per donar resposta a les necessitats dels seus fills en aquell moment, que era tenir una escola, i aquells primers nens que jo vaig tenir quan jo vaig començar a fer de mestra, els he vist créixer i fer-se homes i dones a l'associació. I l'associació ha anat muntant serveis per a aquestes persones que jo estimo en funció de quan s'han hagut de menester. I estic absolutament d'acord i comparteixo la missió de l'associació Sant Tomàs, que és millorar la qualitat de vida de les persones amb discapacitat intel·lectual de la comarca d'Osona i de les seves famílies. Com va començar Sant Tomàs? Va ser una cosa que, esclar, jo vam tenir un problema amb el nostre primer fill i jo m'havia d'esbravar amb una cosa o altra. I vaig recórrer a tot arreu del món per solucionar i per trobar solucions. I llavors vaig anar amb el doctor Folk, que va ser el que em va instar que obríssim un centre aquí a la comarca. Vaig anar amb el doctor Espriu, que em va ajudar molt, perquè tenia unes oficines aquí a la plaça de l'Estudiant de Vic, que ens va cedir tots els despatxos per muntar-hi la primera escola. El meu pare era un dels primers psiquiatres de Catalunya i em va dir, he visitat un nano de Sant Hipòlit de Voltregà perquè volia anar a l'escola meva de Barcelona i els he dit que no el vull. No el vull perquè crec que ells i altres pares afectats haurien d'organitzar una institució per Osona. I si volen, els enviaré al meu fill gran, que és en Lluís, que és pedagog, perquè els organitzi les classes, i al meu fill segon, que és psiquiatre, perquè els diagnostiqui els nanos que han d'anar a l'escola, el nivell de deficiència que tenen per fer les classes. Em diu això i dic, doncs bé, vaig venir a parlar amb la gent d'aquí, vam quedar que el dissabte al dematí, doncs faria 3 hores de visita. Venint de Vilassar, estava 2 hores de trajecte, d'anar 2 a tornar, feia 3 hores de visita i cobrava 500 peles, que són 3 euros, 1967. Resulta que jo coneixia un que es deia Codinà, que era el costat de casa meva, que també tenia un fill que estava així en aquestes condicions, i em va venir a veure i va dir, oi que volem fer això, està clar, ells buscaven, per començar, buscaven trobar algú que els pogués ajudar, i diu, si els poguessis ajudar a trobar algú i fem una mica de cosa, i jo vaig dir, bueno, jo estic aquí, però puc fer reunions i coses d'aquestes ambients i d'això així. Molta gent amagaven els seus fills discapacitats, me'n recordo que moltes vegades per anar a un poble sabíem que n'hi havia algun, hi havíem de demanar al rector o la gent del poble. Els objectius que hi havia al principi eren sobretot d'anar a aquesta canalla, o sigui, que es poguessin anar integrant a dintre la societat normalitzada. En aquells moments era una cosa que, o sigui, veies una criatura d'en síndrome de Down, la gent se'l mirava així d'una forma no despectiva, però quasi, no? Que els pares se n'avergonyen i a més era una qüestió que també els pares es trobaven de dir fins a quin punt nosaltres som culpables d'aquesta situació. Però a mesura que es va crear l'escola, que els nens anaven a l'escola i que es va saber que hi havia una escola i que els pares estaven contents de l'escola i que allà es feia la formació i tot plegat, doncs va anar despertant la gent. Hi ha una escola per aquells. Escolta'm, intentem-ho, s'informaven i portaven el fill, n'estaven contents i això es anava dient uns altres, fins que de 9 alumnes es va passar ja poc temps, em sembla que eren 50. L'acta fundadora
en general sempre a tot el territori català, aquestes associacions les van fundar pares. Aquí també l'impuls va ser de pares, però des del primer moment a l'altra fundadora està firmada per persones que no són pares. Hi ha en Xavier Omí, que era un abogat, que va entrar ja d'allò, hi ha en Joaquim Vives, que sempre es havia mogut amb drets socials, hi ha el Bisbat, que hi havia mossèn Josep que el representava, i aquesta gent, junt amb els pares, són de les 8 persones que firmen l'acte fundador. Això és una primera característica. Això va donar un equilibri molt important al prendre decisions, perquè, com és lògic i natural i just, els pares afectats buscaven el millor, no? Però econòmicament era una de les coses que teníem presents. I llavors els no afectats donàvem aquest equilibri, no? I això per mi va ser una qüestió principal en el prendre certes determinacions que es van anar produint durant el temps, no? Vam començar a fer l'associació, vam legalitzar els estatuts. Quan vam tenir els estatuts legalitzats, llavors vam haver de buscar suports de tipus econòmic, que va ser molt difícil. L'economia no ens en sortíem pas, perquè amb les aportacions dels pares, haver de tenir una escola oberta, pagar les despeses de l'escola, els mestres, va ser molt difícil. I llavors vam anar buscant ajuda dels ajuntaments, que li demanàvem un duro a l'any per cada nano, fixa't tu. Però bueno, era una ajuda bé. Llavors també vam anar a Madrid. En principi l'alcalde de Vic em va ajudar molt. Quan vaig començar a treballar, era el setembre, era mitjan 71, però diguem oficialment el setembre del 71, hi havia, em sembla que eren 46 alumnes i 9 mestres. Ni un duro d'ingressos fixes, i una escola que tenia... Era la Casa Mas Ferrer, l'actual Casa Mas Ferrer. Per anar a una aula havies de passar per l'anterior, per anar a l'altra havies de passar per l'anterior, i tenia 2 vàters. I de cal ens portaven el dinar. I un pati ple de portes amb uns vidres prims d'aquells, de portes del segle XIX, que cada dia, amb un cop de pilota, cada dia canviàvem 7 o 8 vidres. I a més havies de procurar que no trenquessin els modernistes, perquè si no et sabia un greu. Mentre es trencaven els transparents, es canviaven. Per què es diu Sant Tomàs? Ja no cabíem en els locals que hi van haver-hi, vam haver de buscar nous locals i llavors ens va sortir la idea, ben si ho recordo bé, que el mossèn Josep Juclà ens va comunicar als de la Junta que els pares Camils venien al convent de Call d'Atenes. El Sant Tomàs era dels pares Camils i aquells van venir a dir al senyor bisbe que marxaven. I així quan ve marxat el senyor va dir, home, vosaltres que esteu allà, que és un lloc que no està pas massa, en fi, si compréssiu Sant Tomàs seria una bona solució. Vam dir, sí, però no tenim cèntims per ara en aquests moments per pagar tot això. Diu, bueno, tot ho arreglarem. Vam parlar i van dir, sí, tirem-ho endavant. I llavors a Vic s'estava fent pels empresaris, s'estava fent uns estudis i l'estudi, o sigui, la pràctica, el programa pràctic que tenien que portar a terme era promoure alguna qüestió dintre la comarca i llavors va iniciar la campanya de Sant Tomàs, que la van començar amb Miquel, el president del 9-9, Miquel Codina va ser un dels promotors i, en fi, s'hi van ajuntar. Ells estaven instal·lats aquí dintre Vic, en bastant males condicions, i aquesta finca reunia bastant les condicions ideals per instal·lar-s'hi. Era gran, tenia una zona agrícola, l'edifici era molt maco. Els frares, que eren els amos i que són els que el van posar a la venda, en demanaven 9 milions de pessetes. I vam muntar una campanya que
Vam visitar pràcticament tots els pobles de la comarca, demanàvem un donatiu de 1.000 pessetes per família, en els professionals liberals els demanàvem 5.000, a les empreses depèn del seu tamany, però entre 10 a 25.000 i alguna fins i tot em va donar 100.000. I amb això vam aconseguir fer bastants diners. O sigui, pràcticament vam fer el doble dels que buscàvem. Vam fer uns 18 o 19 milions quan se necessitaven un mínim de 9. Per tant, es podria dir que va ser un èxit i en aquest sentit va resoldre un problema que en aquesta comarca era una mica gros i crec que el va resoldre per bastant temps. Per això jo he pensat sempre l'acte més heroi que potser vam fer és comprar un terreny amb 630 cèntims, comprar una cosa de milions. Va ser el poble, més que els organismes públics en aquella època, després va ser, ara últimament ha canviat, però en aquella època va ser el poble el que va respondre. I va respondre molt bé. La gent d'aquí a la comarca, o sigui, ens aprecia molt, ens estima molt, i no només per haver comprat això, perquè, esclar, a vegades la gent diu, bueno, s'hi va abocar tota la comarca, perquè no ho deixaven pagar els quotes de plaços i tal, però a més de sentir-se la seva per haver comprat, entre cometes, o haver-nos ajudat amb això, doncs també ha vist que l'eficàcia que tenia Sant Tomàs, o sigui, dona molt a tot aquest col·lectiu, o sigui que no estem quiets, o sigui que la cosa evoluciona molt bé. L'associació no porta un altre nom, porta el nom de Sant Tomàs, que va ser la campanya. Va ser la campanya per comprar Sant Tomàs. Com ha evolucionat Sant Tomàs fins avui? Jo recordo quan vaig arribar, no sé, els pocs serveis que hi havia, un taller que no era taller, que era una persona que hi havia un grupet allà que estaven fent manipulats, llapis de colors, aquells de pastelina, em sembla que era. Hi havia l'Estel, que aquest era en aquell moment el fort de Sant Tomàs. Hi havia també un centre de profunds, però només de dia, i algun altre, i a partir d'aquí va ser com va començar a desenvolupar-se molt la part de treball, les persones que tenen de treballar, poder agafar ocupacionals, poder agafar productius, i cadascú d'aquests tenia la seva subvenció. Se'm va contractar per posar en marxa el que era l'embrió del centre especial de treball. Evidentment, en aquell moment hi havia el centre ocupacional, que ja funcionava, i jo entro amb l'àmbit de dir, comencem a posar tota l'estructura laboral i començar a incloure les persones amb discapacitat en el món laboral d'una manera normalitzada. Això es produeix fa molts anys, ara en aquest moment fa 32 anys, i en aquests 32 anys el primer és un centre especial, una estructura laboral que es fa a Manlleu, amb uns baixos d'una casa, en la qual hi eren 12 treballadors i 2 monitors, que un era en Lluís Soler, l'actor, i jo mateix, que van iniciar, diguem, el que era l'embrió del que és en aquest moment TAC-Osona. En aquest moment TAC-Osona té gairebé 400 treballadors, vull dir que tot això ha desenvolupat en un creixement en moltes branques, jardineria, neteja, vigilància, la pròpia cuina també, i el que en principi era el nucli primer que va ser serveis industrials, doncs des d'aquí s'ha desenvolupat tot. Ens hem d'oblidar que donem una atenció global a les persones, no només
en el treball, sinó que qualsevol necessitat que nosaltres puguem donar un suport, doncs els atenem en tota la seva globalitat. La dificultat era en triar què era urgent i què realment era necessari i resoldria problemes de veritat, perquè de vegades, esclar, també sortien urgències que deies, bueno, però és que aquestes urgències no es poden resoldre així, s'han de resoldre anant al fons de la qüestió. Esclar, el que al principi no passava era tenir nens petits, el tris-tras no existia al principi, es va crear més tard perquè naixien nanos amb problemes que s'havia de definir si eren problemes només de retard o de trastorn maduratiu, i que això és el que encara fa el Tris-Tras. Tris-Tras va començar l'any 82, quan es va veure una mica la necessitat d'impulsar un centre d'estimulació precoç, aquí a la comarca d'Osona, que va ser un dels 5 primers de tot Catalunya. A l'inici només se tenien l'any 82 28 nens i fins i tot els primers casos s'anava a casa. Va ser més endavant ja quan vam tenir el primer centre. Llavors, a mesura que han passat els anys, ha anat creixent, va anar creixent i s'ha passat d'un equip petit, de que al principi hi havia 3 persones, es va anar ampliant, fins que actualment s'estan atenent 923 nens i som 24 professionals. Als inicis de l'escola es veia la persona amb discapacitat com un malalt i, per tant, era un model molt mèdic, s'havia de pal·liar aquesta malaltia i llavors normalment els metges et deien què havies de fer com a escola i estava absolutament deslligada de l'escola ordinària. Més endavant, quan ja el Departament d'Ensenyament va agafar moltes competències, l'educació especial va formar part de l'educació ordinària, que és el que havíem desitjat sempre, i ens van ficar en un marc curricular de l'escola ordinària i que podíem fer les nostres adaptacions. Va ser l'època, sobretot, de la integració escolar, que aquí a l'Estel es va crear l'ESE com a suport a l'escolarització per a alumnes amb discapacitat intel·lectual que estaven integrats, llavors es deia, a l'escola ordinària. I ja, més endavant, ja es va començar a parlar no d'integració, sinó d'inclusió, que és en el moment en què estem ara, que és un moment molt esperançador per a les persones amb discapacitat intel·lectual perquè volem l'escola per a tots, per a ells també. Primer vam començar amb aquest pis, llavors es va obrir el pis de dalt i quan vam tenir el pis de dalt, degut a les demandes, perquè teníem una llista d'espera impressionant, no pensis que hi havia requisits per entrar, però és que pensa que estava col·lapsada la cosa. En vista d'això, llavors es va obrir la llar de Manlleu. Llavors, després de la llar de Manlleu, al cap d'uns 4 anys així, es va obrir la del Nadal. L'entitat ha crescut molt i també tenim una particularitat, que l'estar molt en el territori, estem també diversificats en el territori, no? Intentem ser pròxims i estem diversificats. Llavors, això ha generat pensar mecanismes extres per coordinar-nos millor, perquè quan una entitat està en un edifici sol, hi ha aspectes que potser no cal pensar-los. Quan estem molt diversificats, que això també és bo perquè és el valor de la proximitat, etc., hem de pensar, com per exemple el Servei d'Atenció a Famílies i Demandes, pensem metodologies o maneres de poder coordinar accions. Crec que és una joia per la comarca tenir aquesta entitat i entre tots l'hem de preservar i ajudar a tirar endavant, perquè les famílies, diguem, són molt importants perquè el treball es fa per les persones i també per les famílies perquè puguin gaudir d'una millor vida. A veure, l'evolució ha estat molt positiva perquè hem passat de pocs serveis i de tenir cura a l'escola o a la feina a arribar a oferir molts serveis que cada vegada han anat sortint, com pot ser el meu deu tenir 10 anyets, i perquè es van venir això, anem cobrint necessitats que abans no hi eren i ara sí que hi són. Com, no sé, segurament més endavant s'haurà de treballar molt tot el tema de la bellesa, perquè ens trobem ara amb aquesta situació.
L'evolució el que veig és que, clar, al tenir tots una mateixa missió i treballar tots junts per fer el compliment d'aquesta missió, doncs ha fet que puguem ser grans, no? Ens ha fet créixer, no? Ens ha fet créixer a nivell de professionals, ens ha fet créixer a nivell d'estructures, però sobretot penso que hem crescut per aconseguir la nostra missió. La història de Sant Tomàs al final també és una mica la història del nostre sector. El nostre sector fa uns anys era un sector precari, amb pocs recursos, era un sector en el qual les necessitats estaven totes per cobrir, hi havia molt per fer, i hem anat treballant perquè això evolucionés. La veritat és que podem estar orgullosos de tot el que hem aconseguit en aquests anys i d'haver arribat on hem arribat. La situació ha canviat molt, tant a nivell social, és a dir, les persones amb discapacitat intel·lectual i amb discapacitat en general actualment estan molt més incloses a la societat. Hem promocionat molt en tots aquells casos que ha estat possible la inclusió escolar, però també la inclusió en el món laboral, amb contractació directa de les empreses, i en aquells casos en què això no ha estat possible, perquè no sempre és possible, doncs hem estat capaços de dotar-nos d'uns equipaments per atendre les persones i donar-los, bé sigui una escola d'educació especial com la nostra, bé sigui una empresa on treballar en un entorn protegit, però donant uns sous dignes a les persones, que això els permet arribar a casa amb una autoestima molt més completa, que no pas si no estiguessin treballant, i per tant hem generat moltes oportunitats, que al final creiem que és el que és necessari. Que és una evolució d'èxit, encara que sempre necessitarà de la nostra atenció, sempre necessitarà que se l'ajudi, sempre necessitarà que se la tingui en compte i que es valori el que fa, que no fa qualsevol cosa com altres empreses, sinó que fa una feina doble, molt important, crea riquesa, crea ocupació, com tothom, però a més amb gent que si no hi fossin ells tindrien dificultats. La mirada que actualment té la societat cap a les persones amb una discapacitat intel·lectual, que a nosaltres ens agrada dir persones amb capacitats diferents, penso que ha fet un canvi radical, i que els que tenim una certa edat podem constatar el canvi que ha fet la societat al respecte d'aquesta problemàtica, el qual no vol dir que encara quedi molta feina per fer. En aquest cas hi ha moltes organitzacions a Catalunya i fora de Catalunya que des de fa molt temps, com Sant Tomàs, que fa 50 anys que està lluitant per aquesta finalitat, o nosaltres mateixos des de la Faceda, però com dic, la gran feina que s'ha fet fins ara no deixa de constatar que encara queda molta feina per fer. Sant Tomàs i concretament el Tristràs, que és el servei al qual vam anar nosaltres, ens va anar molt bé. Les primeres setmanes, sobretot a nosaltres, com a pares, perquè esclar, una nena amb 15 dies de vida com tenia la Mar, llavors no pots fer massa cosa, no? Però a nivell nostre de pares ens va anar molt bé per entendre exactament què volia dir aquesta discapacitat, què volia dir síndrome de Down, perquè almenys nosaltres no ho coneixíem exactament, per tant vam entendre quines connotacions tenia a nivell físic, a nivell cognitiu, què podíem esperar, què no podíem esperar, quins serveis ens oferia la comarca, en aquest cas Sant Tomàs, en aquest cas Tristràs. Ens va anar molt bé, és a dir, com a família, entendre què passava, veure una miqueta quin camí seguiríem i veure que a partir d'aquí la Mar tenia un recorregut endavant. Recordo que a mi m'acabaven de dir que seria el voluntari o acabava d'acceptar la proposta que m'havien, o l'oportunitat que m'havien donat, i recordo que estàvem fent la presentació de tots els equips del club i estàvem tots assentats a dins la pista i van cridar l'equip d'hoquei adaptat. Quan van entrar tots en fila, la pista estava plena, fosca, i el públic tenia llumetes blanques i blaves. I espontàniament tots els jugadors ens vam posar a picar amb l'estic a terra, amb música, i per ells recordo les seves cares de felicitat i de... no sé, és difícil de descriure perquè tinc la sensació que els va omplir moltíssim i que vam poder gaudir del que nosaltres havíem anat gaudint any darrere any de presentació, i
a mi em va xocar molt i va ser el punt d'inflexió que vaig decidir estar-hi i bueno, ja en fa 7 anys d'això. Recordo amb un cert apreci per tot com ho vam viure tots els professionals del TAC, que devia ser el 96 o el 94, hi havia una parella que s'estimaven molt tots dos i que van voler casar-se i anar-se'n a viure junts i tot. Es va valorar, els professionals del TAC, es va veure que era viable i que podien viure tranquil·lament junts, potser amb un petit suport al principi, però bueno. I els vam ajudar a organitzar tot el casament, des de la missa que es va fer, des de triar vestits de núvia, els hi varen pagar un viatge de noces de, una setmaneta o 10 dies al nord d'Itàlia. Un usuari que guardo amb un carinyo especial, aquesta anècdota. És un usuari que fa molts anys que és aquí a Manlleu i a l'associació, i fa 2 o 3 anys va haver-hi a casa seva una de les persones amb les que ell conviu va tenir un accident molt greu i va entrar a l'espai que llavors estava amb mi 2 dies després d'haver passat això, una mica trist, i jo li vaig preguntar com estava, ell gairebé no tenia gaires ganes d'explicar-me i llavors jo el vaig abraçar. Va ser curiós perquè va seure i al cap d'una estona jo va coincidir que feia uns dies que també hi havia una qüestió personal que em tenia una mica amoïnada i estava una mica separada a la taula, la que tenim les educadores, a vegades hi som, a vegades no, però allà com més enmig del grup una mica. Suposo que ell ho va percebre i a més una persona amb gran dificultat visual, vull dir que és una percepció molt subtil. Es va aixecar i em va dir: Montse, estàs bé? Què et passa? I llavors jo li vaig dir: mira, Joana, estic trista. I llavors, mira, m'emociono quan em va abraçar ell. Llavors és una d'aquelles coses que estem més enllà de tenir una peculiaritat de discapacitat o no tenir-la, llavors que estan amb les persones i que és en general a tots. I bueno, és una persona que fa unes abraçades impressionants. Els que varen començar a tirar endavant Sant Tomàs, aquestes famílies, aquestes 5 o 6 famílies que varen començar per fer créixer tot el que ara tenim aquí, que no és poc. I aquí hi ha hagut molta gent implicada que llavors s'hi ha quedat uns anys a treballar-hi per l'entitat, però altra gent que va tirar endavant, hi ha hagut uns anys i llavors se n'han sortit, però sempre ha estat al costat de Sant Tomàs, que això és un agraïment que mai els hi podré pagar en paraules, sinó que realment és un sentiment molt de pare, de família, és un sentiment també de responsable com a persona directa de la Junta de Sant Tomàs, a tota aquesta gent que tant s'hi ha dedicat, que tant ha donat i que tant nosaltres hem rebut d'ells, amb la compensació d'aquesta, que Sant Tomàs ara és una entitat que es dona a tothom, que és una entitat que és pionera i que és un mirall per totes les entitats que són com nosaltres i que hem arribat aquí gràcies a tota aquesta gent que s'hi ha donat tant. Vull dir que aquest agraïment sí que el vull donar perquè crec que estem en deute amb aquesta colla de gent que desinteressadament va donar les seves hores, les seves dedicacions i va posar inclús cèntims perquè la cosa pogués anar endavant, i una abraçada i un petó a tots ells.